Les condicions atmosfèriques al pic de l'estiu, quan la planta està en un moment clau, han jugat en contra de la maduració de l'arròs. Segons les previsions de les cambres arrosseres del Delta, la producció serà inferior a la de l'any passat, una davallada que es podria moure en un 10%. El que tenim que tindre en compte és que venim d'una campanya anterior que realment va ser molt bona, va ser excepcional. Llavors, aquesta campanya no pinta igual i el tema és que estem marcant una baixada de producció d'arròs, estem pendents de realment la qualitat com sortirà i va en afectacions, depèn de quines varietats s'han sembrat, n'hi ha de primerenques que són les que ja podem dir que hi ha una merma de producció i fa falta mirar les sembres més tardanes. A més dels factors meteorològics, la collita també ve condicionada en alguns quadres per les conseqüències del tractament contra el caragol massana. Unió de Pagesos denuncia que alguns camps han quedat perjudicats per la salinitat, un fet que els productors analitzaran a mesura que avança la sega. A tot plegat s'uneix un altre problema, la caiguda de vendes al mercat estatal. Els mercats de l'arròs són uns mercats bastant estables i el que hi ha és, l'únic que estem detectant a nivell nacional és un descens del consum de l'arròs, no sabem ben bé el per què, i tots, o el que és la producció que som especialistes d'arròs redó perlat, que a la resta s'està consumint o llarg o cristal·lins, doncs de mica en mica s'ha anat introduint cap a països estrangers, però el que sí que està clar i el més potent és el mercat nacional. És un descens que està marcant des de fa uns 6-7 mesos cap aquí. Este descens ben bé no s'ha identificat quin és, però el que sí que està clar és que a nivell nacional el que és el consum, el gran consum, que comprem al supermercat, està marcant una baixada de consum. La collita d'arròs s'allargarà, si les condicions ho permeten, fins a la primera quinzena d'octubre. Durant aquest temps, el Servei Català del Trànsit demana extremar la precaució als conductors que circulen per les carreteres del Delta per la presència de les màquines de grans dimensions i velocitat reduïda.